Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. Durant tot el cap de setmana, Protecció Civil ha estat emetent avisos de fortes pluges i llevantades. A hores d'ara, última hora de diumenge, es continua mantenint el nivell d'alerta i Protecció Civil continua demanant extremar la precaució a la llera de rius i rieres. Durant tot el matí de diumenge, Sant Andreu Televisió ha acompanyat un equip de Protecció Civil per la llera del riu Llobregat al seu pas per Sant Andreu de la Barca fins a Pallejà. El cabal, a mida que anava passant el dia, anava creixent i els equips de Protecció Civil han anat tancant els accessos al riu per protecció i anaven recomanant als veïns que es trobaven pel camí i que volien acostar-se al riu que no ho fessin. Però hoy en el río no es recomendable porque está, pues mira, eres de San Andrés, en el puente amarillo que hay ahí lo verás perfectamente porque aquí se está llegando ya al camino el agua. Bombers de la Generalitat ha informat que del total de les 1.800 trucades rebudes per la llevantada, 72 són del Baix Llobregat. Com dèiem, a l'hora de tancar aquesta notícia, Protecció Civil demana extremar la precaució a prop de la llera dels rius i rieres.